El Premi Esperit Esportiu és per Àlex Roca. Marxa lluny, i què importa si ningú entén que les mateixes pors que enceguen són finestres plenes de llum. I alço el vol, marxo lluny, i què importa si ningú entén el que es pugui dir de mi, el que pensarà la gent. Vull anar guanyant la vida sense anar perdent el temps. Podeu baixar? Sí, li aguantes. I la Mari Carmen, que, bueno, d'entrada, Àlex, quins dos aplaudiments que rebutja. Volia dir-vos que és un honor estar aquí al davant, però primer de tot m'agradaria dedicar-vos unes paraules. Gràcies per la feina que feu tots i gràcies per fer-me feliç. I ara m'agradaria que tots tanquéssiu els ulls un moment. Els teniu tancats tots, sisplau? Us ho demanaria. Imagineu-vos que ara mateix teniu un fill que neix sense cap tipus de discapacitat, entre cometes. Però ara, als 6 mesos, us diuen que es morirà o quedarà en estat vegetatiu. Això és el que em va passar a mi amb 6 mesos. Li van dir als meus pares que els teniu aquí al davant. Els teniu aquí perquè mai fallen. Ells són els meus herois. Perquè quan jo no podia, ells van ser els que em van dir que sí que podria tirar endavant. I els hi vull agrair a ells per estar aquí, per ser part del meu camí. I ara vull que obriu els ulls. Em teniu a mi al davant, sí. Teniu una persona amb un 76% de discapacitat física, però que és molt feliç. És feliç gràcies a aquell que el van acompanyar durant el camí, però gràcies a l'esport. Penseu que per mi l'esport és un vehicle de comunicació. Jo parlo amb la llengua dels signes, però l'esport ens permet parlar, ens permet comunicar-nos, ens permet ser feliços, ens permet somiar. I per mi l'esport ha estat super essencial. Quina gràcia tindria la vida si tot fos fàcil, si tot fos estàtic, si tot fos perfecte. A la vida és important caure, tornar-se a aixecar, perquè així valorem. Perquè els valors més bonics que hem de tenir en aquesta vida són 3. L'actitud, la humilitat i la resiliència. La resiliència és això, que quan caus has d'aprendre. I jo us dono gràcies a tots vosaltres per fer-me feliç. I a més dir-vos que és un honor, perquè aquest any passat em van anomenar l'ambaixador de la Fundació del Barça i això a mi m'ha fet molt i molt feliç. I a més vull dir-vos que gràcies per confiar en mi. A mi em van dir que no podria caminar, em van dir que no podria viure, em van dir que no tindria amics, que no conduiria un cotxe, que no tindria parella. I tot això a poc ho he anat fent. Per tant, si demà us desperteu al matí i algú us diu no podeu, tanqueu els ulls, com us he fet tancar jo avui, i digueu sí que puc, perquè la vida és un regal. Així que lluitem, donem-ho tot al màxim. I des d'aquí vull dedicar-li a la meva àvia, que va marxar fa 2 mesos al cel, aquest premi, perquè ella era una gran lluitadora. Va per tu, abuela, t'estimo. I gràcies a tots per fer-me feliç i per permetre'm creure en mi. Gràcies des del més fons del meu cor. Gràcies.